Graduar-se a la Universitat Pompeu Fabra és un autèntic repte. Un camí ple d'obstacles i de premis. Però digueu-me, sou uns autèntics UPF maníacs? La sang de Pompeu Fabra corre per les vostres venes? I el més important, creieu que sou mereixedors del vostre títol universitari? És el moment de descobrir-ho. Senyores i senyors, benvinguts al concurs universitari més exigent de Catalunya. Comença el Pompeu Prix! El meu primer dia a la Pompeu va ser un autèntic desastre. Me'n recordo molt maco. Jo estava molt nerviosa. No estava pas nerviós, estava molt content. Vaig arribar tard. Vaig perdre. Em vaig equivocar de classe. Bueno, que no t'ubiques, no? Respon ràpidament. Què és més fàcil? Aconseguir el títol universitari o entendre la numeració de les aules de la Pompeu? Entendre la numeració de les aules de la Pompeu és molt complicat. La flipes. Són molt complicats. Tens tres parts, no? L'edifici, la planta i la classe. Ai, no sé, tampoc és tan complicat. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula, crec que seria sacrifici. Familiaritat. Diversió. Ambició. Casa. M'he passat més temps aquí que a casa meva. Si no vius la Pompeu, no aproves. És que és així de clar. 9:30 classe, luego 2 hores en classe, otra classe. Tard a tot arreu. Prova de talent! Vull que m'ensenyis com ho fas quan arribes tard a classe. Bon dia. Ja seus. Nombre de carpetes que la Pompeu t'ha regalat durant tota la carrera. Una. La carpeta es como la muestra de que ibas a la Pompeu, ¿no? Yo creo que hay gente que si se la pudiera poner en la frente, se la pone en la frente. Hay que estar orgulloso de la Pompeu, así que todos estamos unidos. Hostia, tú eres de la Pompeu, yo también, tal. Sí que hay algo, Pompeu, que nos uneix. Prova visual. Qué c***ns. Mira't aquestes tres fotografies. Vale. I digue'm en quin campus creus que estudiaria cadascun d'aquests personatges. El número 1, òbviament, és Ciutadella. Quan la gent et diu els de la Pompeu són uns pijos, es refereixen als de Ciutadella. El segundo diría Poble Nou, porque son más alternativos, más modernillos, más bohemis. El tercero, Guiri, que ha venido de Erasmus y que está un poco perdido, Ciutadella. He fet Erasmus. A Suècia. A Londres, Londres City. California, San Diego. A Liverpool. Vete a cualquier sitio, te lo vas a pasar bien. És una altra experiència, et fa créixer molt. I sobretot veure altres coses, però després tornar aquí. L'espai on més temps he passat, jo crec que és obligatori dir la plaça, Gutenberg. El sol, Torranta. I crec que són dos llocs que s'han de compaginar al 100%, perquè si no, fer 50-50. Por desgracia, que yo creo que un poco más la biblioteca que el bar. Sense dubte, és la biblioteca. Fent fotos de postureo, també. No m'escondo. És diària la foto que travessa històries d'algú estudiant a Ciutadella. Has de fer la foto. O sigui, si ningú sap que has anat a les aigües, no has anat a les aigües. És un lloc com una església, no? Aquí hi ha molt espai, accents petit i l'espai és màgic. Amb quin màgic nom és coneguda, per alguns estudiants, la Biblioteca de les Aigües? Hogwarts? La cola que hi ha en les aigües, uf. Té gent que ni és de la universitat. Tu arribes, veus un munt de papers, però zero puestos. Vull dir, hi ha vegades que no veus ningú. De ràbia, dices, este que se piensa que va a aparcar aquí hasta que el quiera, no? Tendrían que poner una zona azul de la Pompeu o algo. No ho feu. Prova d'oïda! Vull que escoltis això i em diguis què et recorda. Què és aquest soroll? Sí, le doy, eh? Sí, clar que em sona. Hombre, estos son los típicos animales que los escuchas estando en clase. Però, quin animal és? Yo creo que es elefante. ¿Es una foca o qué pasa? No sé, un monstre. És el lleó del so. Molt bé! Estàs adormint a classe i sona el lleó i dius, vale, m'he despertat. El cafè, per treure's una carrera, és essencial. La gente vivía con el café pegado a la mano, como si fuera un superglue. En prenia 3. 3 o 4. Máximo 4 o 5. El cafè està al mismo nivell d'importància que siguin los apuntes. Els apunts els deixo amics. Però hi ha gent que no els deixa. Hi ha gent que és molt rata. Mercat negre de punts. No te puedo decir nada. Yo no sé si això serà veritat. És una llegenda urbana, eh? Yo he vendido 40 euros el apunte a 10 personas. Ah, que saca pasta. Emprendeduria. Passem ara a una pregunta amb quatre opcions de resposta. Què és més dur? A. Travessar el desert amb anorac.
B, pujar a l'Everest amb crocs. C, trepitjar una peça de Lego. O D, la setmana 10. D, sens dubte. Lo que pasa con la semana 10 es que nunca las has contado. Arriba sense avisar. De repente llegas y es una historia que pone setmana 10. I tu, en quin moment ha passat això? Dices, ¿cómo que semana 10? ¿Qué es esto? Dices, hostia, que tengo el examen la semana que viene. I no has fet els treballs que havies de fer. Has acabat tu vida social. Palillos en los ojos. No parar, no parar, no parar. Nosaltres més estem plorant que no estudiant. Cuando acabamos exámenes, que bajas al patio y en una mesa hay más cervezas que gente sentada. ¡Prova de ball! Y la gente poniendo música, pidiendo birras y un ambiente de puta madre. La gente de todas las carreras. Y eso es como la isla de las tentaciones. Son festas impresionantes. ¿Com es diu la mascota de la Pompeu Farra? Pompis. Farro. Prova d'habilitat. Has d'aguantar en els teus braços tots els tàpers que t'has menjat al llarg d'aquests 4 anys. Nunca me encuentro un tàper que diga que era apetecible. Casi todo era bastante asqueroso. Els has d'aguantar amb força i quan no puguis més, surt corrents i fuig. Una sopa a ple juny i portava ketchup i maionesa dins de la sopa. L'hora del dinar és... m'encanta. Última pregunta. Una de difícil, difícil. Que si l'encertes, t'endús el premi. Però m'ho has de dir perfecte. Què és el programa Alumni? Amb quantes paraules? És un programa completament gratuït. I és pues, gaudir dels avantatges de la universitat, però ja no sent alumne de la Pompeu. Els mateixos drets, des de correu a CRAI, a poder llogar espais. T'ajuden també pues, a trobar una feina. A través del campus treball. I encara hi ha 1000 avantatges més. Mantenir el contacte amb antics companys, fer créixer la xarxa UPF, ser ambaixador de la universitat pel món. En conclusió, que això no s'acaba aquí. Estoy contento de terminar, pero sé que voy a echar muchísimo, muchísimo de menos la universidad. El que més trobaré a faltar són els amics. Segur. Els amics són com la base primordial i fonamental de que et puguin ajudar, que et puguin estar al teu costat quan tens problemes. Gent amb la que riure, amb la que plorar. Toda esa unión, en el fondo, se va a echar mucho de menos. A la gente, la vida universitaria, lo que supone la esencia, que para mí es la gente de la Pompeu, es lo que más vas a echar de menos. Voy a echar de menos el sentirme niña, niña. En plan de eso. Solo estudiar y fiesta. Pero claro, no, porque hay que madurar. Afronto el futuro amb il·lusió. Amb una mica de por. Tengo muchas ganas de lo que va a venir, creo que son todo cosas buenas y la Pompeu m'ha dado las herramientas para que así lo sea. Noies, nois, sou uns autèntics UPF maníacs. Ho heu aconseguit. Aquí teniu el vostre premi. Ja sou graduats. Enhorabona! Des del primer dia em sento molt orgullosa i dic amb totes les lletres majúscules que estudio a la Pompeu. Moltíssima sort, nois. L'estimo molt i que gràcies per aquests 4 anys. Per mi ha suposat una experiència inolvidable. Enhorabona a tots. Me siento súper orgulloso de ser de la Pompeu y de esta universidad tan increíble. El campus, la gente, como aquí, en ningún sitio. Ai, se m'ha escapat una llagrimeta. Moltíssima sort i ens veiem en la pròxima edició del Pompeu Prix.